Avui fem unes espatlletes de conill amb taronja i per això, a part dels dos elements principals, necessitarem també una mica d'herbes aromàtiques, una mica de farigola i de llorer, ceba de figueres, una mica de brou de pollastre, farina i un vas de vi blanc. Comencem la recepta fent un sofregit de ceba fins que aquesta ja comenci a estar transparent, ho veieu? Ara hi afegirem les espatlles de conill separades, els hi donarem unes voltetes i després posarem la farina. Ja hem posat les espatlles de conill i la farina, ara ho remenarem ben bé i mullarem primer amb el vi blanc i després amb suc de taronja i brou de pollastre. Ja hem posat el vi blanc al pollastre, també hi hem afegit un parell de trossos de pela de taronja, la farigola, el llorer, tapem i deixem coure 20 minuts. Passats al final 15 minuts li donem la volta al conill i afegim el suc d'una taronja. Això és una recepta per una o dues persones, per això, i ara deixarem que es cougui amb el suc de taronja 10 minuts, un quart d'hora més. I ja ho tenim cuit, la salsa ben reduïda, només ens falta emplatar-ho i servir-ho. I aquí ho tenim ja al plat, espatlletes de conill a la taronja, amb suc de taronja, com vosaltres us agradi més.